en la presentació del Pla per la Justícia de Gènere 2016-2020 i la presenta la regidora Laura Pérez. Té la paraula. Bon dia. Avui presentem el Pla per la Justícia de Gènere 2016-2020 i volia començar fent referència al nom d'aquest pla, que incorpora el concepte de justícia entesa com uns valors essencials com la llibertat, el respecte o el reconeixement. No podem pensar en mesures d'igualtat sense tenir en compte que estem en el terreny de la reivindicació política que ve de molt lluny, que també s'ha anat incorporant a les institucions, però que es nodreix justament dels ensenyaments i de les experiències acumulades pels col·lectius de dones, pels moviments feministes, al llarg de molts anys de lluita social. Aquest pla respon també a un context de canvi i a un context de crisi múltiple, no només de crisi econòmica, també crisi de sostenibilitat de les cures, de salut, crisi ecològica, fins i tot de representació política. Totes aquestes crisis, totes elles, tal com es pot comprovar amb el diagnosi del pla, tenen un impacte significatiu en la igualtat entre homes i dones. Volia destacar tres aspectes d'aquest Pla per la Justícia de Gènere. El primer, que és un pla que marca un canvi des d'una perspectiva estructural. Aquest pla és més que una política circumscrita a l'àrea de feminismes, al contrari, suposa un compromís per totes les àrees sectorials, pels 10 districtes de la ciutat que han estat implicats en el seu disseny. També han participat homes i dones, entitats de la ciutat, el Consell de Dones, així com els representants, els partits polítics amb les seves aportacions. Segon, dir que és un pla que canvia, que marca un canvi des de la perspectiva integral, perquè impregna de justícia de gènere totes les àrees d'aquest Ajuntament, totes les polítiques que es portin a terme d'aquí en els propers anys. Es marquen objectius en gairebé en totes les àrees, en ocupació, empresa, habitatge, salut, cooperació, en totes les àrees. I en tercer lloc, perquè volem apuntar a un canvi cultural, a un canvi de consciència ciutadana del que són i del que han de ser les relacions de gènere a la nostra ciutat. I aquest canvi cultural només és possible, com diem sempre, posant la vida en el centre de les polítiques, de totes les polítiques incloses i especialment les polítiques econòmiques que marquen especialment les formes de relacions humanes i, per tant, també les relacions de gènere, millorar les condicions laborals de les dones alhora que posem també l'èmfasi en la redistribució de les càrregues de cura. Aquest pla inclou 54 objectius, més de 365 accions pels primers dos anys que desafien les estructures patriarcals a través de la promoció de la ciutat com un espai de dret a la participació, a l'educació, a la cultura o a l'habitatge, sense oblidar tampoc les mesures per revertir el fort biaix de gènere als espais urbans i als seus usos. En definitiva, creiem que és possible una ciutat lliure de masclisme, resistent davant les violències masclistes, una ciutat més igualitària on les persones puguin gaudir de més benestar, de més felicitat i de més llibertat.